El viatge aporta la felicitat i no el destí. Gaudeix de cada instant i sigues feliç. Autoritats, membres de Foment de les Tradicions Catalanes, amics i amigues del Covillatge, sitgetanes i sitgetans. Molt bona nit a tothom. Normalment, quan llegim o escoltem la paraula viatge, ens ve al cap el seu significat més estricte. Descobrir altres indrets, conèixer noves persones, altres cultures, i probablement el primer que ens vingui al cap sigui agafar una maleta, pujar a un avió i perdre's. És l'acció de viatjar. Però aquesta paraula pot prendre altres significats. Què és un viatge? Unes vacances? La vida? Una experiència? Una etapa? Avui us vull explicar el meu viatge per aquesta aventura del Covillatge. Considero que tinc la sort d'haver nascut a una vila que estima i cura de les seves tradicions i festes, que té un respecte immens cap al Covillatge. Un poble que ens fa sentir orgullosos cada vegada que algú ens pregunta d'on venim, i on ser covillau d'una de les entitats és tot un honor. En el meu cas, he tingut l'honor de representar Eines, una associació que m'ha fet sentir com a casa des del primer dia, que em van donar la confiança des del primer dia que em van donar la confiança, i el Llorenç em va posar la faixa vermella. Eves, gràcies per tot, ha estat genial. Crec que un viatge no seria res sense una bona colla de companys en qui gaudir-lo. Per sort, fa un any ens vam trobar un grup de joves del poble, quasi tots d'edats similars, amb un interès força semblant, unes mateixes aficions, unes inquietuds i, sobretot, uns valors. Alguns els coneixien, d'altres no ens havíem vist ni per casualitat. Però el Covillatge ens ha unit i ens ha fet gaudir d'un any ple d'experiències que m'han demostrat que jo no tinc un grup de 16 famílies i hereus. Jo tinc un grup de 16 germans, de debò. Tots ells han esdevingut en persones essencials per la meva vida. Res hauria estat el mateix sense ells. Gràcies per fer camí junts. Dins d'aquest grup hi ha una persona que va començar a acompanyar-me en aquest viatge abans que totes nosaltres. Fa un any i poc no la coneixia, però d'entre que ens vam presentar, que m'ha fet riure més que ningú. M'ha ensenyat moltíssim, m'ha regalat milers d'abraçades i sé que puc confiar per sempre en ella. Berta, espero haver estat un bon hereu. Moltes gràcies per tot, de tot cor. Aquest grup podem estar orgullosos de dir que hem batut diversos rècords i hem aconseguit algunes fites molt importants. I és que els hereus del 2016 hem estat els primers a tenir l'honor de portar el nostre patró Sant Bartomeu durant la processó. Creieu-me si us dic que aquells 100 metres van ser un dels moments més feliços de la meva vida. No podia deixar de mirar el sant, tremolava dels nervis, somreia, tenia la pell de gallina, inclús em queia una llàgrima galtes avall. I pensava, ho hem aconseguit. Pel que fa als rècords, 2 els hem batut avui. El primer és que estem celebrant la nit de les Covilles i els hereus més multitudinària de totes les edicions. I el segon és que és l'any que més Covillatge d'arreu de Catalunya ens acompanya al nostre comiat. Comptem amb 77 inscrits que venen d'arreu del país. Moltíssimes gràcies a tothom. Veure aquesta sala tan plena m'omple d'il·lusió i d'alegria. Realment és preciós. Un altre rècord, si em permeteu aquest una miqueta més personal, és que he estat l'hereu que més ampolles havia passat. Mirant ampolles de vi i pel que sembla aquest any no superaran pas. Sovint, aquí a Sitges, la gent em pregunta per les xapes i pins que llueixo a la meva faixa i alguns em pregunten si realment és necessari portar tanta ferralla carregada. Cada xapa d'aquestes és un procés de cada poble per haver passat durant aquest viatge. Un company més que conegut. És una festa més que m'han ensenyat. És aprenentatge. És dedicació. És tradició. És part del que m'ha fet ser com soc avui. Ser hereu de Sitges m'ha permès recórrer Catalunya de punta a punta. He descobert què és el Calissai. He vist el ball de Pabordes, de Santa Pau.
He gaudit la festa dels traginers de Balsareny des de dins. M'han explicat el perquè del nom de Tordera. He vist que la Vall d'An és un poble i que ho porten dins del cor. He visitat un munt d'indrets i arreu m'han acollit com si fos un més de la família des del primer moment que vaig entrar al Pobillatge. Durant aquest any he après que dins la maleta hi has de dur de tot. Acostumat al microclima carrassenc, la nit a Santa Pau et pot semblar siberiana. Tot i que unes hores abans no vas tenir un d'allà, estiguis banyant de l'estany de Banyoles i suant de la por que fa. I ara, vosaltres, els sitgetans, us preguntareu, bé, què has fet tu durant tot aquest any? Sitgetanisme. He anat a fer sitgetanisme. He parlat de la Blanca Subúria, la bonica comarca del Garraf, a tothom qui s'ha aturat a escoltar-me. Els he explicat que a la nostra vila la societat es divideix entre si és del Prado o és del Retiro. Que pel pols de Nadal ens reunim tots per anar a jugar al quinto a veure si piquem. Que tenim un dels millors carnavals d'arreu del món, que per Corpus passem hores i hores treballant confeccionant una catifa de flors perquè després hi passin els gegants, el mossèn, les cobilles i els hereus a trepitjar-les. Que estem tan llampats que per la festa major deixem els voluntats per les escales de la punta, que les gralles ens fan posar la pell de gallina i els sols dels sacsejaments ens fan saltar com si fóssim sarculets. Que tenim una colla castellera que cada vegada que surt a plaça toca el cel amb les mans, que ens agrada portar el nom de Sitges allà on anem, que ens sentim orgullosos de ser sitgetans. Companys del Pobillatge, avui pot semblar que això s'acabi per mi, que el tren s'aturi aquí, però tot el contrari. Això tot just acaba de començar i les amistats que hem consolidat gràcies a aquestes faixes i bandes se'n sortiran dia a dia. Ara no podria pas imaginar la meva vida sense molts de vosaltres. Per una part, estic entristit, avui m'he d'acomiadar, però veure que el Pobillatge creix encara més a Sitges em fa sentir molt orgullós i molt ple d'alegria. Enguany comptem amb un grup de 19 joves que representaran a Sitges i les seves entitats allà on vagin. Això demostra que tenim un poble viu, amb un jovent que s'estima les seves tradicions i que s'implica en les festes de la vila. Gaudiu de cada instant d'aquest any. Us esperen un munt d'experiències i moments inoblidables. Enhorabona, companys. I per anar acabant, voldria agrair l'Ajuntament de Sitges per tenir cura del Pobillatge i acostar aquesta tradició. Volia felicitar i donar moltíssimes gràcies al Foment de Sitges, l'entitat que fa possible tot això i que ha fet possible que avui, malgrat les previsions encertades de pluja, estem celebrant aquest sopar. I en darrer lloc, agrair a la meva família tot el suport que m'han donat, la confiança de deixar-me desaparèixer amb el cotxe durant un cap de setmana sencer. Gràcies, papa i mama. I a la meva àvia, que malgrat no m'hagi pogut veure acabar aquest any de Pobillatge, que m'ha acompanyat sempre i sempre ho farà. Gràcies, iaia. I ara sí que sí, visca el Pobillatge, visca Sitges, visca el Margalló i visca Catalunya!